Benvinguts i benvingudes a aquesta secció que produeix el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES, i que patrocina la Fundació La Caixa. Tenim amb nosaltres, com cada dijous, el Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Bona tarda, Ignasi. La Fundació del jugador de bàsquet Ricky Rubio ha llançat una línia de roba casual que té nom de llei, 41/2002. Ara ho explicarem. És per lluitar d'una manera més eficaç contra el càncer de pulmó, la malaltia amb la qual va morir la mare de Ricky Rubio l'any 2016. La majoria de persones amb càncer de pulmó no saben que amb aquesta llei, que ja ha superat els 20 anys, poden demanar al seu metge de capçalera un diagnòstic molecular, és a dir, una manera d'analitzar el tumor que eleva les probabilitats de supervivència entre un 20 i un 70%. Per parlar de tot plegat, qui ens acompanya avui, Josep Àngel? Doncs avui, Ignasi, ens visita el Josep Heredia, llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses a l'IQS Business School i director de la Ricky Rubio Foundation. La seva missió és millorar la qualitat de vida de les persones afectades pel càncer, especialment el càncer de pulmó i de les seves famílies, a través de l'exercici físic, la innovació i la conscienciació. Doncs ja el podem saludar. Benvingut, Josep Heredia. Bona tarda. Bona tarda, moltes gràcies. Gràcies a vostè per haver-nos visitat, per haver vingut aquí. El 12 de juny passat, la Fundació Ricky Rubio presentava a Madrid aquesta línia de roba solidària, 41/2002. Com sorgeix la idea? Doncs, mira, des de la Fundació nosaltres sempre intentem crear campanyes de conscienciació i que arribin al públic en general. Sempre ens hem trobat doncs, que moltes d'aquestes campanyes són molt efímeres, no? Es queden en un vídeo, en una comunicació i no tenen l'efecte que a nosaltres ens agradaria. També parlant amb una treballadora de la Fundació que va ser diagnosticada amb càncer de pulmó i ella era epidemiòloga, ens explica la seva experiència, no? que va arribar a la consulta i ella, coneixent la malaltia i coneixent totes les implicacions, ella va demanar el diagnòstic molecular. Ens va sorprendre la resposta de l'oncòleg, que va ser, ostres, no te la puc fer. I ella es va preguntar el per què, no? Diu, ostres, jo que he sigut diagnosticada en estadis precoços, jo el que vull és tenir un tractament personalitzat, no? Vull saber el nom, el cognom i el segon cognom de la meva malaltia per si hi ha un tractament dirigit, no? Que és el que eleva les probabilitats de supervivència. Arrel d'això, ella va lluitar per tenir aquest diagnòstic i va aconseguir ser diagnosticada amb una variant que té un diagnòstic diana, no? Un tractament diana. Ostres, aquesta experiència a nosaltres ens va tocar molt. Hem dit, ostres, si ella que coneix tot aquest aspecte mèdic l'ha reclamat i ha pogut aconseguir, per què els altres pacients no han de poder fer-ho, no? Aquest desconeixement de l'enfermetat molts cops et genera molts dubtes, moltes pors i un bloqueig i, per tant, falta d'informació. Llavors, neix arrel d'aquesta informació, diem, ostres, com fem conèixer el diagnòstic molecular entre tota la població en general d'una manera fàcil i amable, no? Que no es pensin que estem adoctrinant o sigui, algú, entre cometes, avorrit. D'aquí contactem una agència que es diu FE, que està totalment desvinculada del món mèdic, perquè volíem idees innovadores, idees que trenquessin. Des de la Fundació sempre busquem algú que trenqui, no? que agradi a la gent. I d'allà van trobar aquesta llei. Va dir, ostres, sabíeu que existeix aquesta llei? Ostres, que fa 20 anys que està aquesta llei i no sabem que tenim aquests drets, no? El 41/2002 el que dona és dret als pacients a tenir coneixement de tot el relacionat amb la seva malaltia, ja sigui tractaments, diagnòstics, etc. D'aquí sorgeix anem a reclamar els nostres drets, anem a reclamar aquest diagnòstic. I la següent pregunta és, nosaltres al BOE no ens el llegim, per tant, aquesta llei segurament la coneixerà un 1% de la població. Què es coneix ara mateix a la societat? Doncs ara mateix a la societat es coneix quan marca la Minyamal, quan apareix algú en una passarel·la de moda o quan neix una marca, no? I vam dir, ostres, doncs anem a apropar-nos a la gent d'una manera innovadora, anem a fer una marca de moda amb el nom de la llei i així la gent podrà portar aquesta marca, no té per què ser algú com de merchandising, no? De publicitat, sinó algo maco, algo atractiu i que generi preguntes. El que volem és que la gent es generi preguntes al veure aquest número i sobretot el color, no? Que és un color groc. Llavors, arrel d'aquí, doncs vam tenir aquesta idea i estem en ello.
Molt bé, Josep Heredia porta la samarreta groga amb el número de la llei. Exacte, amb un estil minimalista, amb el número de la llei aquí a la zona del cor, 41/2002, i precisament, si la voleu, la podeu adquirir a través de la botiga virtual, que és 41/2002.com/ en aquest cas, amb lletres, 41 i 2002 amb números, amb lletres, perquè trobeu la web, 41/2002.com. Ens preguntem, es pot comprar de moment des d'algun lloc més aquesta roba? No. Ui, perdona. De moment no? Vale. I han pensat en la possibilitat de teixir alguna aliança amb una gran cadena de moda d'aquesta de botigues que estan per tot arreu per fer més popular aquesta línia de moda? Doncs bé, ara mateix només es pot aconseguir online i de fet estem en preventa, no? Perquè realment nosaltres partim de pressupostos molt baixos, tenim la sort de que la gent col·labora de manera gratuïta o reduint-se molt el seu caché, i estem en preventa per tots els esforços dedicar-los en comunicació, i un cop tinguem ventes, doncs produirem i enviarem, no? Per això ara mateix no es pot adquirir a les botigues. I de cara a un futur sí que exploraríem vies de col·laboració amb altres botigues que tinguin física. Nosaltres no volem dedicar esforços en crear una nova botiga, ja requereix doncs, una infraestructura molt gran, i ens volem aprofitar d'aliances. Nosaltres seguim els valors del Riqui, que sempre és joc en equip, ell és el base, ell li agrada connectar sempre doncs, tot el joc, doncs nosaltres igual, no? Com a fundació intentem això. Llavors, en un futur sí que plantegem tenir col·laboracions en diferents marques perquè ens ajudin a expandir el missatge. Molt bé. Aquesta iniciativa no busca només generar ingressos, sinó sobretot conscienciar i ajudar, pel que sabem. Com es reinvertiran els beneficis de 41/2002? Doncs ara, en una primera fase, que acabem de néixer, òbviament tenim pocs ingressos. Aquests ingressos es destinaran a seguir fent créixer aquesta imatge amb comunicació, esdeveniments, amb alguna coseta que passarà d'aquí poc, que espero que es vegi fins a final d'any. I en una segona fase estem plantejant doncs, que es creïn beques per a la investigació amb el nom de la marca. Això és una fase 2 que no puc prometre, perquè no sabem com anirà, és molt incert, però sí que és la idea, no? El que volem és que tots els diners es reinverteixin en investigació. Al final som una fundació, no podem tenir beneficis i tot ho hem de reinvertir en el projecte. I de moment, quines aliances o col·laboracions han teixit per tirar endavant aquest projecte? Hi ha participació de persones afectades? Ja ens has comentat una miqueta, algun dissenyador? Doncs sí, la veritat és que tothom que ha format part del projecte ha col·laborat d'alguna manera, no? Des de la marca que ara mateix ens està produint la roba, que és Minimalism, que ens està ajudant moltíssim en tot el que és la logística, producció, i en facilitar tota aquesta infraestructura que nosaltres no tenim. Des de dissenyadors, des de la pròpia agència FE, que realment doncs, no estan cobrant diners per fer aquesta campanya, des dels fotògrafs, models... De fet, sempre que parlem amb l'agència ens diu, ostres, és increïble el nivell de col·laboració que tenim de tothom, perquè acaba coneguent algú que ha patit càncer de pulmó, ja sigui un tiet, un amic, un cosí, un avi, i això fa que s'impliquin a la marca, i això ha fet possible que amb un pressupost molt, molt reduït puguem tenir una marca, una web d'un nivell molt, molt, molt professional. Estem parlant amb Josep Heredia, director de la Riqui Rubio Foundation, la Fundació Riqui Rubio. Un dels grans focus de la Fundació és la lluita contra el càncer de pulmó, com dèiem, una malaltia molt marcada per l'experiència familiar de Riqui Rubio. En quin tipus d'accions o programes estan centrant els esforços actualment? Doncs ara mateix estem centrant els esforços en l'exercici físic i generar coneixement envers això. Nosaltres no volem ser una associació de pacients perquè ja existeixen, no volem duplicar aquest tipus d'associacions, tampoc volem ser associació científica perquè ja existeixen i ja aporten moltíssim. Nosaltres, repeteixo, som al punt mig, al base de les fundacions, i on intentem generar projectes i coneixement juntant totes aquestes parts, no? Llavors, un dels aspectes que sí coneixem i treballem molt, i el Riqui el coneix des que és jove, que és l'activitat física, no? Que no només afecta en el nostre cos, sinó en la nostra salut mental. I volem demostrar en projectes pilot com l'exercici físic està ajudant aquests pacients. No només amb escales de valoració, sinó amb dades que després puguem publicar
i que tots aquests metges i científics després vulguin invertir més, perquè no només ajuda a la persona, sinó que el medicament segurament serà més efectiu, hi haurà menys ingressos perquè la persona estarà més sana mentre està fent el tractament. Llavors, envolten moltes més coses de les que ara mateix coneixem, però necessitem dades, necessitem justificar-ho, no? Doncs un dels esforços és això. L'altre, òbviament, és la conscienciació i donar visibilitat. Nosaltres tenim com a referència el càncer de mama. Ens encanten com ho ha fet aquesta comunicació que fan, aquesta implicació de la societat civil, i una miqueta el nostre objectiu és aquest, no? Que marques molt conegudes en mesos senyalats doncs, canvien el seu logo pel groc i tots els seus, o part dels seus beneficis porten a la investigació. Ostres, per què no ho fem amb el càncer de pulmó? El càncer de pulmó és el càncer més letal a nivell mundial. Fa una setmana va sortir que el càncer de pulmó, per primer cop a la història, supera el número de morts en dones que el càncer de mama. Clar, són números que espanten, fan por, i que d'una manera molt amable el que necessitem és donar visibilitat perquè la gent inverteixi en investigació. No volem donar por, no volem posar la por al cos, sinó, ei, hi ha un problema, no? Doncs anem a donar-nos la mà, anem a treballar junts i anem a donar-li visibilitat a aquest càncer perquè s'inverteixi en investigació. I Josep, ja porten 7 anys a la Fundació Ricky Rubio Foundation. Quina valoració faria i quins reptes tenen avui en dia? Doncs la valoració és boníssima. Al final vam començar amb projectes molt petits, ja que, òbviament, en Ricky vol estar al 100% sobre de la Fundació. Per tant, quan ell estava a la NBA, doncs ell podia estar poc. Llavors teníem molts projectes molt concrets en el que ell pogués participar. A mesura que hem anat creixent, hem anat també posant focus en una sola causa, perquè abans tocàvem des de càncer infantil, Specials Olímpics, nens amb risc d'exclusió, i a poc ens hem professionalitzat. El Ricky vol deixar un llegat, vol que aquesta fundació camini sola perquè en un futur, quan la gent no sàpiga qui és Ricky Rubio, coneixi la fundació pel seu treball. Josep Carreras, per exemple, és un gran mirall, perquè molta gent no sap qui és Josep Carreras, però sí que coneix la Fundació Josep Carreras per al treball que fa amb la lluita contra la leucèmia, no? Doncs una miqueta aquest és el nostre objectiu. I ara per això estem centrant-nos en aquest càncer de pulmó, exercici físic i tot el que envolta teràpies complementàries que poden millorar aquesta qualitat de vida tant a pacients com a familiars. I ja per acabar, senyor Josep Heredia, com es poden informar els oients interessats a seguir coneixent els seus projectes, els de la Fundació Ricky Rubio? Doncs ara mateix a les nostres xarxes socials, Instagram, Twitter i LinkedIn, i a la nostra pàgina web. Tot i que haig de dir que d'aquí poc sortirà la nova pàgina web que estem treballant, on expliquem aquestes noves línies, i després, òbviament, a la pàgina de 41/2002, en aquest projecte en específic que hem vingut a parlar avui. La web és The Ricky Rubio Foundation, en anglès, no? Exacte, therickyRubioFoundation.org. .org, molt bé. En anglès, The Ricky Rubio Foundation. Exacte. .org, i la web de la línia de roba és 41 amb números, / amb lletres, 2002 amb números, .com, en aquest cas. Em sembla que buscant els cercadors d'internet Ricky Rubio, amb CK, no? Ja es pot trobar fàcilment. Amb CK-Y. Exacte, Ricky Rubio, allà es troba tota la informació sobre aquesta fundació. Moltes gràcies, Josep Heredia, director de la Ricky Rubio Foundation, per haver-nos acompanyat. Fins una altra ocasió, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.